El Ripoll va salvar un punt a la 6a jornada del campionat de Lliga al grup 27 de quarta catalana. Durant tota la segona part només hi va haver un equip sobre el camp de futbol. El Ripoll buscava l'empat a 1, però no el trobava. Moltes ocasions a l'àrea de l'Osó, que no aconseguia fer entrar la pilota al fons de la xarxa. Corners, pilotes penjades, aproximacions i pluja, que també va ser protagonista en els segons 45 minuts d'enfrontament. A 20 per al final encara regnava el 0-1 a l'electrònic del municipal. Els locals van insistir tant que finalment van trobar el premi del gol, de les botes de Víctor, en una acció de lluita dins de l'àrea visitant. Les ganes de guanyar van empènyer l'equip cap endavant, però ja no van superar de nou a Marc, sota els pals. Un partit molt injust, un altre més aquí a casa, és el segon que ens deixem punts. És un empat, sí, és positiu, però tal com ha anat el partit, ells només començats han fet un gol molt maco de falta directa i hem jugat 90 minuts a la seva porteria, no hi ha hagut manera. L'àrbit és amic d'ells, no ho entenc, els coneixia tots i això no ens ha ajudat, ens ha tret una mica els nervis. No sé si és bo o és dolent que un àrbit vingui aquí i piti molt a favor de l'equip contrari. Esperem que no torni a passar perquè no ens ha ajudat gens ni mica. Durant el primer temps no hi va haver tanta diferència sobre el camp. Arribades per banda esquerra i pocs xuts clars entre pals. Un llançament de falta va servir a Adrià Crous per marcar el 0-1 amb un xut imparable. Gran rematada amb cama esquerra al fons de la porteria. Foncillas va fregar l'1-1 amb una bona oportunitat. Ha sigut molt ajustat, la primera part hi ha hagut molt de joc i a la segona potser el joc l'han portat més ells, ens han apretat molt. Crec que hem fet un partit intens, hem pogut aguantar bé i llàstima al final que ens han pogut fer aquest gol, però bueno, estem satisfets. Un empat en aquest camp crec que serà difícil. L'Osó visitarà diumenge que ve al camp de les Preses. El Ripoll descansarà la jornada que li correspon per calendari.